En aquest nou vídeo sobre transformades de Laplace, veurem com calcular transformades de funcions definides a trossos. Per fer-ho, recordem la funció de Heaviside o esglaó unitat, que també s'explica al curs de càlcul. De fet, la funció de Heaviside és una funció esglaó. Tenim dos exemples en aquesta gràfica. Aquesta de l'esquerra, que seria la funció clàssica, en el sentit que en el 0 tenim el salt. És una funció que val 0 fins al 0 i 1 a partir del 0. I tenim la funció UA de T, que seria el valor 0 fins a A, i en el A, en el punt A, tenim aquest salt. Per tant, la funció genèrica és aquesta, on hi ha un canvi de la funció passa de 0 a 1 en l'instant de temps igual a A. Una observació interessant és que el valor de la funció en el punt t igual a a no afecta el valor de la integral i, per tant, no afecta a la seva transformada de Laplace. Podem veure aquestes tres funcions, on aquesta és la funció Heaviside estàndard, on el canvi es produeix a la part de dalt, és a dir, tenim el menor igual en el segon tros. En aquest cas tenim la igualtat en el punt de l'esquerra i en aquest últim exemple tenim un cas curiós, que és on el valor de la funció A estaria en un punt mig entre el 0 i el punt 1. Sigui com sigui, en els tres casos, la transformada de Laplace del cas clàssic o de la primera variació o de la segona variació seria exactament la mateixa, és a dir, l'exponencial de menys AS partit per S, tenint sempre present que el valor de S és positiu. Qualsevol funció, per tant, definida a trossos, es podrà expressar com una combinació lineal de funcions esglaons. En aquest cas, només m'interessa fer un repàs per recordar directament si tinc una funció com aquesta, és una funció f, que està definida mitjançant tres trossos, el tros f1 quan el temps és més petit que a, el segon tros quan el temps està entre a i b, i el tercer tros a partir de b, com expressem, com reescrivim aquesta funció en funció de la funció de Heaviside. Recordem que el que fem és posar primer la funció f1 i després fem la diferència entre f2 i f1 i la multipliquem per la funció esglaó, la funció de Heaviside del punt A. Finalment, afegim la diferència entre f3 i f2 per la funció esglaó en l'apartat, en el punt B. Aquí tindríem una mica una justificació. El primer tros, com que la funció està definida fins a punt A, doncs agafem f1 i, per tant, ja la tindríem, però ens apareix aquest tros que seria la part f1 a partir del punt A, que no ens agrada, no ha de formar part de la funció, perquè és la funció a partir de f2. És per aquest motiu que quan tenim, el volem eliminar el tros aquest que correspondria al tros de f1 a partir del punt A, si multipliquem f1 per la funció de Heaviside del punt A, això ho hem de restar al que ja teníem definit de la funció u. És a dir, aquesta funció f1 fins a A i 0 a partir d'aquest punt és exactament aquesta expressió. Però ara hi hem de sumar f2 a partir del punt A, perquè si no tindríem una altra vegada f2 que apareixeria a l'esquerra del punt A. Per tant, fixeu-vos que tenim f1 menys la funció esglaó per f1 més la funció f2 pel mateix esglaó UA. Aquest valor de l'esglaó que suma i amb aquest que resta és el que hem vist que és fins al segon tros tenim f1 més la funció esglaó per la diferència o el salt entre la segona funció menys la primera. Si finalment afegim el tercer tros, podem directament dir que tenim la primera funció per la funció esglaó a partir del punt A de la diferència entre la segona i la primera, més la funció esglaó de l'últim cas per la diferència entre la tercera i la segona part. D'aquesta manera podem, de forma molt senzilla, representar una funció a trossos en termes de la funció de Heaviside. Anem a veure uns exemples. En aquest primer exemple, considerem aquesta funció a trossos. F de t és una funció
0 quan t és més petit que 3 i 4 quan t és més gran o igual a 3. El primer que fem és reexpressar la funció fent servir la funció de Heaviside. Per tant, procedim d'aquesta manera. Això és ft igual al primer tros, 0, més el segon tros, 4, menys el primer tros, que multiplica a la funció de Heaviside en el instant de temps 3. En aquest cas, podem simplificar i dir directament que això és 4 per la funció esglaó U3 de T. Si l'objectiu, un cop hem expressat la funció en termes de la funció de Heaviside, és calcular la transformada de Laplace, doncs el que tenim és que la transformada de Laplace d'aquesta funció definida de trossos és la transformada de Laplace de 4 per funció esglaó en el 3 de t. Això és igual, d'una banda, a la transformada de Laplace del 4, que és 4 partit per s, i el fet de multiplicar per la funció esglaó el que fa és que es modifica amb un exponencial de menys 3s. Aquesta és, doncs, la transformada de Laplace d'aquesta funció esglaó. Si veiem un segon exemple, tenim aquesta funció de trossos, f de t igual a 3 quan t és més petit que 4 i a 0 quan t és més gran o igual a 4. El primer tros torna a ser el de reexpressar la funció en funció de Heaviside. Recordem que és el primer tros, 3, més el salt, que és la diferència entre el segon tros, menys el primer, per la funció esglaó, en aquest cas, de 4. Si això ho arreglem una mica, tenim que és 3 menys 3 per 1, 4 de t. Si com abans ara ens interessa el calcular la transformada de Laplace d'aquesta funció, tenim que hem de calcular la transformada de Laplace de 3 menys 3 per 1, 4 de t. I tenim, doncs, que és 3 partit per s menys 3 partit per s, però en aquest cas, com que teníem la funció de Heaviside, cal multiplicar per l'exponencial de menys 4s. Anem a veure un tercer exemple, que serà interessant. En aquest cas, la funció definida de trossos, els trossos ja no són constants. Tenim t al quadrat quan la t està entre 0 i 1, 2 menys t quan la t està entre 1 i 2 i 0 quan la t és més gran que 2. També fem com abans en el sentit que reexpressem aquesta funció a trossos en funció de la funció de Heaviside. Recordem, primer tros t quadrat més el salt 2 menys t al quadrat, que multiplica a la funció de Heaviside del punt 1, més l'últim salt, que és 0 menys 2 menys t, que multiplica a la funció de Heaviside, en aquest cas, en l'instant 2. Això ho podem arreglar una mica, sobretot l'últim dels elements, l'últim dels sumants, és t quadrat més 2 menys t quadrat per 1 sub 1 de t més t menys 2 per 1 sub 2 de t. Ara aquí podem observar que el que tenim és que volem calcular la transformada de Laplace de t quadrat, això no és cap problema, però ara el que tenim és una funció que ja no és constant per la transformada de Laplace de la funció esglaó. I en aquest tercer sumant ens passa exactament el mateix. El que hem vist fins ara és que si teníem la funció esglaó, u sub u de t, o en general u sub a de t, la corresponent transformada de Laplace
era. L'exponencial de menys s partit per s, o en aquest cas general, teníem l'exponencial de menys a s partit per s. Però en aquest cas estem intentant calcular la transformada d'una cosa que és molt diferent, perquè el que tenim és una funció que ja no és una constant per una funció esglau. I el mateix ens passa en aquest tros d'aquí. Per tant, ara és un bon moment per recordar o per explicar quina és la propietat de translació en el temps. La propietat de la translació en el temps ens diu que si tenim una funció f de t que té per transformada de Laplace f de s, recordeu un cop més que això vol dir que la transformada de Laplace de la funció f de t és igual a f de s. Si considerem ara la funció f de t menys a, és una funció que hem traslladat en el temps, i la multipliquem per la funció esglau ua de t, aleshores la transformada de Laplace en aquest cas és la transformada de Laplace de la funció f, però multiplicant aquesta transformada de Laplace de la funció f, l'original, per l'exponencial de menys a s. Aquesta propietat és el que és la que volem aplicar en la resolució del tercer exemple que estàvem fent. Recordem que teníem expressada la funció f de t com a t al quadrat més 2 menys t quadrat per aquesta funció esglaó més t menys 2 per u 2 de t. S'ha de ser curós amb com reexpressem o com apliquem aquesta propietat. Fem-ho per parts, anem a considerar tres trossos, aquest primer tros, aquest segon tros i aquest tercer tros. Aquest anem a dir-li 1, aquest anem a dir trosset 2 i aquest anem a considerar-lo tros 3. En el primer cas, la transformada de Laplace de la funció t al quadrat, donat que no està multiplicada per cap funció esglaó, és directament aplicar la taula de transformades i, per tant, el que obtenim és 2 partit per s al cub. Anem a pensar en el tercer tros. El que tenim és t menys 2, que multiplica la funció u2 de t. Fixem-nos que això es compleix perfectament el que diu aquesta propietat, perquè tenim una funció esglaó en el punt 2 i una funció expressada com a t menys a, t menys 2. De fet, és com si tinguéssim la funció t, de la qual coneixem la seva transformada, que és u partit per s quadrat, però ara el que hem fet és, on hi havia una t, escrivim t menys 2 i multipliquem la funció per la funció esglaó en el punt 2. Exactament el que diu aquesta propietat és que en aquest cas mantenim la transformada de Laplace, que és u partit per s menys 2, però fem que aquesta transformada es multipliqui per l'exponencial de menys 2s. Per tant, en aquest tercer tros, el que fem és identificar que sempre que ens acompanyi una funció esglaó, hem de tenir expressada la funció en lloc de desenvolupada a l'entorn de t, desenvolupada a l'entorn de t menys a, en aquest cas t menys 2. Amb aquesta identificació, calculem la transformada de la funció original i després calculem la transformada de la funció desenvolupada a l'entorn d'aquest nou punt. I com procedim en el cas del bloc 2? Clarament, la funció de la qual m'interessa la transformada és 2 menys t menys t al quadrat, que està multiplicat per u sub u de t. Quina és la funció de la qual, quan canvio t per t menys u, em dona aquesta funció? Com calculem la transformada en aquest cas? Doncs la solució és, en aquest cas un polinomi, es podria fer fent el seu polinomi de Taylor al voltant del punt 1,
En aquest cas, com que és senzill, el que proposo és el següent. Jo puc mantenir el 2 i a la referència a la resta d'aquest t puc considerar t menys 1 més 1. És a dir, estic forçant que aparegui el desenvolupament de p menys 1 i per no modificar el meu polinomi, en aquest cas hi sumo aquest 1. I faig el mateix amb el t al quadrat. Escric t menys 1 més 1 al quadrat. Vaig a treballar aquesta expressió perquè el que m'interessa és tenir-la plenament desenvolupada a l'entorn del punt t menys 1. De manera que escric 2 menys t menys 1 menys 1. I en el tros que em queda, considero això com un bloc i faig el quadrat, que serà menys el quadrat del primer menys el quadrat del segon menys el doble del primer pel segon. I ara agrupem termes independents, termes que no estiguin multiplicats per t menys 1, és 2 menys 1 menys 1, que se n'anul·larien, seria un 0. Per tant, aquest, aquest i aquest se simplifiquen. Termes que tinguin t menys 1 són aquest i aquest, menys 1 menys 2, ens queda menys 3, que multiplica a t menys 1. I finalment, li restem el t menys 1 al quadrat. La funció completa seria aquesta multiplicada per la funció esclau. Però sí que podem veure que ara tots els blocs on apareix la t està restat l'1 i per tant, de fet, si pensem en la funció menys 3t menys t quadrat, de la qual coneixem la seva transformada, la transformada de menys 3t és menys 3 partit per s al quadrat, de la mateixa manera que la transformada de menys t al quadrat és menys 2 partit per s al cub. Si aquesta era la meva funció al voltant de t i aquesta és la seva transformada, ara, en aquest cas, el que tinc és la mateixa transformada però multiplicada per l'exponencial de menys s. I per tant puc escriure l'exponencial de menys s que multiplica a menys 3 partit per s quadrat menys 2 partit per s al cub. En resum, si sumem la transformada del bloc 1, la transformada del bloc 2 i la transformada del bloc 3, el que em queda és el següent. La transformada de Laplace d'aquesta funció és la transformada del primer bloc, 2 partit per s al cub, més la transformada del segon bloc, l'exponencial de menys s, que multiplica a menys 3 per s al quadrat, menys 2 per s al cub, més la transformada del tercer bloc, que és l'exponencial de menys 2s, que multiplica a 1 partit per s al quadrat.